La tercera edició del BCN Sports Film Festival ja és aquí. Del 10 al 12 de maig de 2012, Barcelona, ciutat de referència en el món dels grans esdeveniments esportius, acollirà la tercera edició del BCN Sports Film Festival, que coincidint amb el 20è aniversari dels Jocs Olímpics del 92, promet fer un pas més endavant en el reconeixement de la ciutat com a lloc de referència internacional del sector audiovisual esportiu. El BCN Sports Film 2012 arriba amb un programa de projeccions i activitats paral·leles excepcionals, amb un rècord de participació. Més de 200 pel·lícules inscrites de 33 països, de les quals unes 70 competiran en la secció oficial. BCN Sports Film Festival 2012 se celebrarà del 10 al 12 de maig a Barcelona. BCN Sports Film Festival 2012 serà un any més un punt de trobada per tots els públics, ja siguin professionals del sector o aficionats del món de l'esport i el cinema. Seguint els objectius de projecció internacional de l'esport, l'Ajuntament de Barcelona, conjuntament amb el Comitè Olímpico Espanyol i el Consejo Superior de Deportes, entre d'altres patrocinadors, fomentaran un any més aquesta iniciativa de la Fundació Barcelona Olímpica en col·laboració amb Nikita Audiovisual Distribution d'organitzar aquest festival que ja arriba a la seva tercera edició. Aquest any amb dues seus: el Museu Olímpic i de l'Esport Joan Antoni Samaranch i la Sala Àmbit Cultural El Corte Inglés Portal de l'Àngel. Una de les novetats del BCN Sports Film Festival seran les sessions a alguns dels centres penitenciaris de Catalunya. 21 sessions monogràfiques dedicades a esports com el ciclisme, el beisbol o el futbol, a grans esdeveniments esportius com la darrera edició del Mundial de Futbol de Sud-àfrica i a la commemoració del 20è aniversari dels Jocs Olímpics de Barcelona amb l'exposició monogràfica Kobe, ara que tinc 20 anys. BCN Sports Film Festival 2012 és més que un festival. És una cita obligada pels professionals del sector de la televisió i la indústria cinematogràfica esportiva. El festival complementarà la seva oferta amb importants esdeveniments destinats a donar suport als professionals del sector: el workshop, els continguts audiovisuals esportius, oportunitats de negoci i la sessió de projeccions Sports and Filmmakers, presentada per alguns representants de la indústria internacional. BCN Sports Film Festival forma part del World Fix Challenge, un prestigiós circuit de 14 festivals patrocinat per la Federació Internacional Cinema et Televisión Esportives. Gaudiu de 3 jornades dedicades íntegrament al millor cinema esportiu del món. Us esperem al BCN Sports Film. Barcelona Sports Film Festival.